Quina hora és? Jopeta, des que se'm va trencar el mòbil i ara no serveix per res. No saps que el tiraré a la porta. Actualment, al món hi ha més de 100.000 milions de mòbils en ús. Per la seva fabricació es fan servir coltan i altres valuosos minerals. Que utilitzen mà d'obra infantil i semiesclavitzada, posant en perill a ximpanzés i goril·les. Per això, ja fa anys que la doctora Jane Goodall, missatgera de la Pau de les Nacions Unides, organitza la campanya Mobilitza't per la selva. I tu, encara penses llençar el teu mòbil? Porta el teu mòbil el pròxim dijous 31 d'octubre a l'escola. Jo el portaré. Mobilitza't per la selva!